El moment de viatjar pel territori avui per fer un viatge màgic, un viatge en què, vaja, segur que quedarem tots amb la boca oberta. M'aturo un momentet als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, que allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda. A punt pels jocs de mans? I tant, sempre. Sempre, sempre. D'on està la bolita? I l'Adrià dirà on està la bolita. M'aturo també als estudis de la nova ràdio de Reus, que allí tenim la nostra companya, l'Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimarts. Molt bona tarda, Eduard, igualment. A tu t'agrada la màgia? Et deixes portar per tot el que hi ha darrere dels jocs? O ets d'aquelles que després... A veure on hi ha el truc aquí. Home, sí, a mi m'agrada molt. Vull dir, jo sóc de les que senyalo la bolita. És que m'ha agradat l'expressió que deies, Eduard. Els primers minuts parlem de màgia. De fet, ens volem deixar il·lusionar pel Festival Internacional Teatre Màgic, Adrià. Doncs sí, el festival que ja està en marxa des del passat dia 3 d'abril i que s'allargarà amb múltiples propostes fins al dia 29 d'abril, al llarg de tot el mes. I per això ara saludem el seu director artístic i mag, en Mag Gerard. Molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Marc, ens trobem ja amb la 16a edició, Déu-n'hi-do, una mostra que la màgia no passa de moda, no deixa de sorprendre. Exacte, amb propostes d'artistes de França, l'Argentina, Venezuela, Madrid i diferents parts de Catalunya, amb textures molt diferents de la màgia, no només és d'on està la bolita, com comentàveu de forma divertida, sinó del que es tracta també és fusionar la màgia amb el teatre, amb la música en directe i amb fins i tot les noves tecnologies, que després farem un petit tast. Uh-huh. Quan ho plantejàveu aquest festival, ara fa 16 anys, imaginàveu arribar tan lluny? Com va sorgir tot plegat? Doncs va sorgir com un cicle de màgia al teatre al Magatzem, que va ser el mes d'octubre, va tindre molt d'èxit, es van exaurir les entrades ràpidament i a partir d'aquí, el següent any, s'hi va afegir el Teatre Metropol, després s'hi va afegir la Sala Trono, l'Espai Kese, i el festival ha anat creixent fins a enguany, que després de 16 anys hem decidit que la màgia també arribi als barris gràcies als centres cívics de Tarragona i és una manera que tothom pugui gaudir de la màgia. Uh-huh. Al llarg de tota aquesta trajectòria que no és, com dèiem, curta, com creieu que ha canviat el festival? Com ha evolucionat? Com ha evolucionat? Doncs que el públic tarragoní ha agafat la cultura màgica. Què vol dir això? Que després de cada any veure espectacles de màgia professionals, als teatres, i en alguns casos premis mundials de màgia, que han viatjat d'altres països per venir a Tarragona a presentar les seves darreres creacions, doncs el públic ja sap diferenciar i sap i crec que ja és molt més exigent i cada any has de buscar propostes que siguin més acurades i que cada any puguin sorprendre. Uh-huh. A banda d'això, també és un festival que no només es queda a Catalunya, sinó que també té molta projecció internacional, no? Exacte. Al portar artistes de fora, aquests fan difusió de la ciutat de Tarragona, després pengen a l'Instagram, no?, coses típiques de la ciutat i és una manera també de fer difusió d'una ciutat tan fantàstica com és Tarragona. Uh-huh. En aquest sentit, desgranem una mica la programació d'enguany, si et sembla. Amb quins mags i magues s'ha configurat el cartell d'enguany? Què ens podries destacar? Val, doncs ho has dit molt bé, mags i magues, perquè moltes vegades dins del món de la màgia es té el concepte que només hi ha mags, amb la qual cosa sí que, diguem que el gruix més gran que ens dediquem a la màgia som homes, però també cada vegada més hi ha magues professionals que es dediquen exclusivament a la màgia i amb espectacles realment fantàstics que, en el cas de les dones, barregen normalment altres registres dins del món de l'espectacle, com pot ser el teatre, les ombres xineses, la poesia... És a dir, que això fa que el públic pugui veure un ventall molt diferent d'espectacles de màgia. Com ho configurat, com bé deies? Doncs vam inaugurar el Teatre de Tarragona amb un espectacle especialment creat per aquest espai, amb el Pep Bou, el Màgic Andreu, un mag de Venezuela que està considerat un dels mags creatius més importants del món que va estrenar el Teatre de Tarragona nous
noves creacions, que és un luxe, no? que vegin Tarragona com un aparador a nivell mundial de la màgia, no? Per estrenar coses noves. La setmana passada a la Sala Trono es van exaurir entrades en alguns espectacles i la gent molt, molt contenta. Fins i tot el dissabte, el mag argentí Ariel Amuí, que presentava espectacle nou, al final la gent es va posar de peu a aplaudir, no? Emocionada, perquè feia un espectacle de mentalisme i endevinava, entre cometes, no? Els pensaments de la gent, no? I això, doncs, ja passes de fer un truc de màgia a emocionar, no? Que és una mica del que es tracta. Una altra de les coses d'aquesta evolució és que la programació ocupa tot un mes, per tant, un gran ventall d'espectacles, com dèiem, en plena primavera, més, que ara la gent doncs, ja té ganes de consumir cultura, de consumir oci, i en aquest sentit doncs, també màgia. Exacte, sí. Fins ara, els 15 anys anteriors, ho havíem fet sempre al mes de novembre, i enguany vam decidir canviar d'estació i afegint també els centres cívics, vam pensar que era una bona època, la primavera, per gaudir de la màgia i enllaçar-ho amb altres coses. Per Sant Jordi també era un espectacle dedicat a la màgia. Hi haurà màgia solidària al Teatre del Magatzem a favor d'Aspercamp. En definitiva, que la màgia arribi a tothom i que tothom doncs, sigui una mica més feliç, que amb els temps que estem doncs, necessitem a vegades creure una miqueta en la màgia. I tot i que l'espectacle inaugural va tenir lloc al Teatre Tarragona, si parlem d'ubicació, com tu deies, la programació està repartida per la ciutat. Exacte, pels diferents espais escènics de la ciutat i enguany, com a novetat, hem comentat els centres cívics de Tarragona, que aquesta setmana, és a dir, que per Setmana Santa, la gent pot gaudir de la màgia als centres cívics. Demà mateix a Bonavista, a les 12 del migdia, l'argentí Brando presentarà el seu espectacle Manos Màgiques. Entrada és gratuïta i que poden fer la reserva a través del web dels centres cívics de l'Ajuntament de Tarragona, però també si queden invitacions presencialment una estona abans de l'espectacle poden veure-ho. I aquesta setmana tenim també el dijous a la tarda a Sant Salvador, centre cívic de Sant Salvador, la maga Silvana, una maga argentina, que presenta l'espectacle Fotografies, espectacle molt, molt original i també amb algunes creacions seves pròpies. Què té d'especial aquesta aposta, no? pels centres cívics? Què us permet? Quin és el valor afegit a fer apropar doncs, aquesta màgia als barris? Doncs els centres cívics fan una feina fantàstica de connectar a les persones. Connectar les persones gràcies a les entitats que fan molta feina als centres cívics, gràcies a la formació. Però per primera vegada hem decidit que també als escenaris es pugui veure espectacles professionals que estan en la cartellera, en alguns casos de teatres, no només d'aquí, sinó arreu del món. I és una manera que també doncs, màgia de qualitat viatgi als barris i puguin gaudir de la màgia per a tots els públics, que ho hem plantejat una miqueta enguany, que a vegades sí que ho hem encarat més per adults, sense deixar doncs, els espectacles familiars, però enguany diguem que és per tots els públics, que tant gent jove com grans com avis, tots s'ho poden passar molt bé amb totes les propostes que hem preparat. Justament t'anava a dir això, no? Perquè abans comentaves que a vegades la màgia s'associa només als homes i també hi ha dones que fan bona màgia. I a vegades també, erròniament, doncs, es parla dels espectacles de màgia potser dirigits o pensats per al públic infantil i no és així. No, ni molt menys. És a dir, hi ha molts mags que es dediquen exclusivament a la màgia per a empreses. Què vol dir això? Que dinamitzar un producte a través de la màgia. Què millor que vendre un producte a través d'un art tan visual i tan sorprenent com és la màgia. I de fet, amb molts anuncis de televisió hi ha moltes picades d'ullets del món de la màgia, i ho veieu. És a dir, des de que la persona que ens està venent un cotxe apareix màgicament, o sempre hi ha picades d'ullet amb la màgia, i no només, com bé comentaves, és un art específicament per a les famílies, sinó que en el cas, per exemple, de la Sala Trono, els espectacles que presentàvem eren pensats una mica més per adults, no? És a dir, que sí, que la màgia és per a tothom, però per a adults també.
però si parlem que és un art que ens ha acompanyat des de fa molt, molt de temps, com s'innova dintre de la mateixa? O sigui, què s'ha de fer per continuar sorprenent a la gent que va veure màgia? Doncs mira, semblava que estigués preparant la pregunta que m'has fet perquè té a veure amb el que faré després. Tu, Adrià, ja em diràs quan... jo necessito 3 minuts per fer el joc de màgia que faré de final. Llavors, quan tu em diguis, Gerard, ja pots fer el joc. Jo el faig, però enllaçant això que tu em dius, jo l'he enviat a l'Adrià, al seu telèfon mòbil, una predicció. Una predicció per WhatsApp que no vull que l'obris, Adrià. És a dir, no obris el mòbil encara, no ho miris, però és una manera... que aquesta predicció que jo t'he enviat, Adrià, ja no la puc canviar. És a dir, no la puc canviar per una altra. Està dins del teu telèfon mòbil, amb la qual jugarem amb les noves tecnologies. I amb això enllaço amb la teva pregunta que em deies de com podem innovar avui en dia amb la màgia. En breu ho veureu. Així ja la gent que ens està mirant ja no deixarà de veure, d'escoltar-nos Ràdio Ciutat de Tarragona. Per tant, en aquest sentit, doncs, les noves tecnologies també entren dins de la màgia. La màgia també s'ha de posar al dia. Sí, de fet, amb la pandèmia, que tots vam estar doncs, unes quantes setmanes a casa, doncs, en el cas dels mags, sempre estem acostumats a solucionar problemes. En el sentit que sempre pensem, com puc fer que un objecte, un espectador, viatgi a l'interior d'una caixa que està a 10 metres de distància? O com puc fer que jo em posi dins d'una caixa i pugui partir per la meitat i la gent es sorprengui? Com que sempre estem intentant solucionar problemes i trobar solucions, en l'època de la pandèmia, que no podíem tocar físicament a la gent, doncs vam veure que a través de les videoconferències era una bona manera de posar en pràctica la màgia interactiva. És a dir, que encara que la gent la tinguis a milers i milers de quilòmetres, la puguis sorprendre. És a dir, que per això que les noves tecnologies també han ajudat molt a estar connectats als mags d'arreu del món. És a dir, jo gràcies a les noves tecnologies, doncs, per WhatsApp puc parlar amb un mag d'Estats Units en temps real, no? gràcies a les eines tecnològiques, cosa que abans, fa molts anys, jo havia d'enviar una carta als meus amics americans i arribava 2 setmanes des de Tarragona a Estats Units, 2 setmanes, i havia esperat 2 setmanes més des dels Estats Units fins a Tarragona. És a dir, que la resposta era al cap d'un mes quan jo intercanviava idees màgiques amb altres amics dels Estats Units, per posar-vos un exemple de com ha canviat les noves tecnologies. És diferent, ara que parlem aquí de diverses parts del món, és diferent la màgia que es pugui estar fent aquí de la que s'estigui fent als Estats Units o en un altre indret, tenint en compte el món globalitzat en què ens trobem? Diria que la màgia és la mateixa, però el públic sí que és diferent. És a dir, depenent del país, hi ha públic que transmet més la sorpresa i hi ha altres públics que són més freds, però no vol dir que no gaudeixin de la màgia. Això passaria el mateix que si tu fas una actuació a Catalunya o la fas a Andalusia o la fas a Galícia o la fas al País Basc. La màgia és la mateixa, però la reacció serà diferent. La màgia és un art que agrada a tothom, però la transmissió és diferent. I si tu no coneixes a vegades el públic, pots pensar, ostres, no responen tant com la setmana passada, potser no els agrada. Sí que els agrada, però la seva manera de transmetre és diferent. I això et fa que si tu ho saps prèviament, doncs pots saber en aquell moment si estan sorpresos o no. I en relació a això que apuntàvem ara, que la tecnologia al final ajuda la tecnologia com de tants altres inputs o factors ens ajuden a evolucionar, en aquest cas doncs, en el camp de la màgia, el mag es forma perquè n'aprèn, perquè estudia, perquè es documenta, o el mag ja neix amb alguna cosa diferent que el porta a ser mag? A veure, la màgia, com a qualsevol altra disciplina, l'has d'estudiar. És a dir, sí que ara hi ha, per exemple, en alguns països, la carrera entre cometes de màgia, no? És a dir, que ja pots, a part de la màgia, doncs, estudiar teatre, estudiar cinema, coses que, com comunicar a través d'una pantalla, totes aquestes coses que després et serviran per poder fer màgia. Sí que has de tindre una bona base, és a dir, els llibres de màgia
que cada vegada, per sort, s'estan traduint més al castellà i esperem que també a poc al català, però molts has d'anar a parar l'anglès. És a dir, si vols realment aprendre molt bona màgia, doncs has de dominar força l'anglès perquè la literatura màgica gairebé el 100% està en anglès i has de conèixer l'anglès força bé per poder llegir i interpretar què t'estàs explicant. Però després hi ha una part, com amb la música, el teatre, hi ha moltes disciplines, que és la part que tu pots crear els teus propis efectes de màgia. I això és el que a mi personalment m'agrada, és a dir, no fer els jocs que jo puc haver après d'altres mags o haver llegit en llibres, sinó creacions meves que només les faig jo, que després sí que els puc compartir amb llibres que he publicat o revistes de màgia estrangeres que han publicat les meves creacions. Però la satisfacció que tu puguis fer una cosa teva, que has creat, doncs penso que quan ho fas en públic, la gent està d'alguna manera entenent que està veient una cosa que forma part de tu. Doncs parlar de màgia sempre ens té molt a l'aguait, no? És molt apassionant, però com deies, sobretot el més important és poder-la gaudir, sorprendre'ns i il·lusionar-nos. Si et sembla, doncs anem amb aquest número que ens avançaves fa una estona. Perfecte, som-hi. Doncs jugarem amb la màgia clàssica, amb les noves tecnologies i amb la imaginació de vosaltres tres. Adrià, només vull que vegis si t'ha arribat el WhatsApp que t'he enviat abans. No l'obris, és l'últim. Sí, és a dir, has de dir a la teva conversa de WhatsApp un missatge meu. Sí, va, doncs ja pots deixar el mòbil, simplement és perquè l'hagis rebut. Després descobrirem si el que jo t'he enviat coincideix o no, que esperem que sí. Jugarem amb una baralla de pòquer que té piques, diamants, trèvols i cors. Ah, així es veu bé, que suposo que la coneixeu. Piques simbolitza la força, diamants els diners, trèvol la sort i cors simbolitza l'amor. Imagineu que cadascú de vosaltres té un dau a la vostra mà. Sí? Heu de posar imaginació, tots teniu un dau. Un dau que pot ser del color que més us agradi. Adrià, si tu t'agrada el color vermell, doncs pot ser el color vermell. La nostra amiga de Reus, que es deia, perdona? L'Angie, és veritat, l'Angie. Quin color t'agrada? El blau. El blau. El teu dau serà de color blau. I el nostre amic que posa Altafulla Ràdio, perdona, el nom era? L'Eduard. L'Eduard, és veritat, que havíem parlat altres vegades. Disculpa. Quin color t'agrada? Home, jo em quedo amb el vermell. El vermell també. Adrià, tu també és vermell o vols canviar perquè el dau sigui diferent? Vermell, va. Vermell, va. Tenim dos dels vermells. No passa res. Farem el següent. Jo vull que llanceu el dau a l'aire, amb la vostra imaginació, el agafeu amb la mà i que mireu i imagineu quin número ha quedat per a l'atzar a dalt. I d'aquesta baralla que tenim, que té piques, que té diamants, que té trèvols i que té cors, anem a veure si es produeix una consciència realment màgica. Comencem per tu. Adrià, quin número t'ha quedat a la part de dalt del dau que tens a la teva mà? Amb la teva imaginació. Un 4. Un 4. Fixa-t'hi bé, anem a descartar quatre cartes. Una, dues, deixem així, tres i quatre. A qui li passes el torn? Qui vols que faci la tirada? L'Angie. Llança el dau. Mira, i amb la teva imaginació, quin número ha quedat a la part superior? 3. El 3. T'agrada el 3 o el vols canviar? Perquè tens la possibilitat de si vols canviar. Si t'agrada el 3, si vols fer una nova tirada, és la teva imaginació. No. Jo 3. 3. Perfecte. Anem a descartar 3 cartes. Una, dues i 3. I en qui li passes el torn? Només ens en queda un. L'Eduard. A l'Eduard, evidentment. Eduard, jo, amb el teu dau de color vermell. L'he llançat. Sí, el torno a llançar. Sí. Un 5? Un 5. Un 5 ha sortit. Anem a descartar 5 cartes. Una, dues, tres, quatre i 5. Fixa-t'hi bé, que si haguessis dit una mica abans, per exemple, seria un 4, una mica després. Ens hem de quedar amb aquesta carta, un 4 o un 5. Després de la tirada dels daus, quina carta és aquesta? La veieu? Sí, dos de cors. És un 2 de cors, un 2 vermell de cors. Adrià, és el moment que miris el telèfon mòbil
una predicció digital que t'he enviat i que, evidentment, no podia canviar-la i que estava enviada des de fa una estona. Hem jugat amb la vostra imaginació i a veure si hem aconseguit... És una imatge digital. Abans les prediccions les escrivíem en una llibreta. Jo el que he fet amb una imatge digital d'una llibreta he escrit alguna cosa. No sé si ho ensenyes a càmera, es veurà força bé, però crec que sí, que s'està veient que és un 2 vermell de cors. Un 2 de cors. I que tu pots certificar que efectivament és un 2 de cors i després pots fer una imatge del teu telèfon mòbil i fer la foto que es vegi bé, posar-la a les xarxes, perquè, com veieu, a través de la distància de Tarragona, Reus, Altafulla, ens podem connectar i podem gaudir per uns moments tots de la màgia. Marc Gerard, moltíssimes gràcies per compartir aquesta bona estona amb tots nosaltres. A vosaltres, un plaer com sempre. Una abraçada, fins la propera. I gràcies a l'Adrià Requesens i a l'Àngel Amayo des de Ràdio Ciutat de Tarragona i la nova ràdio de Reus, respectivament. Companys, que acabeu de passar un bon dimarts. Fins demà. Adéu. Fins demà, que vagi molt bé.